Llibre dels Salms. Capítol 135, versets de l'1 al 21. Aleluia! Llueu el nom del Senyor, llueu-lo, servents del Senyor, que esteu a la casa del Senyor, als atris de la casa del nostre Déu. Llueu el Senyor, que n'és de bo. Canteu el seu nom, que n'és d'amable. El Senyor escollí el poble de Jacob, els fills d'Israel, per heretat preferida. Reconec la grandesa del Senyor nostre, que és més gran que tots els déus. El Senyor fa tot el que ell es proposa al cel i a la terra, en els mars i en tots els oceans. Fa pujar els núvols de l'extrem de la terra, crea els llamps que acompanyen les pluges, fa sortir els vents dels seus amagatalls. Va fer morir els primogènits dels egipcis, des dels homes fins a les bèsties. Dins les teves fronteres, Egipte, envià senyals i prodigis contra el faraó i contra tots els seus vassalls. És ell qui vencé tants de pobles i feu morir tants de reis. Sehon, rei dels amorreus, Og, rei de Bassan, i tots els realmes cananeus, va donar possessió d'aquell país al seu poble d'Israel. El teu nom, Senyor, és etern. De segle en segle es perpetua el teu record, perquè el Senyor fa justícia al seu poble i s'apiada dels seus servidors. Els ídols dels pagans són plata i or, obra d'homes i res més. Tenen boca però no parlen, tenen ulls però no hi veuen, orelles però no hi senten, no hi ha gens d'alè a la seva boca. Seran com ells els qui els fabriquen i tots els qui hi tenen confiança. Casa d'Israel, beneix el Senyor. Casa d'Aaron, beneix el Senyor. Casa de Leví, beneix el Senyor. Beneïu-lo, els qui el venereu. Sigui beneït el Senyor des de Sió, ell que té a Jerusalem la seva estada. Aleluia!